Hola, jo em dic Tyler. I jo em dic Elsa. Jo sóc la Daniela. I jo sóc el Gerard. Hem fet un còmic que es titula Un cas es demostra a l'escola. Aquí és l'últim dia de l'escola i el Gerard no entén el problema. I el Tyler respon, és molt fàcil. Aquí se'ls van apagar els llums. I la Daniela va dir, mireu, què és això? I la Elsa, no sé què és. I el Gerard va dir, és un monstre! I després va aparèixer el monstre i va dir, tinc ganes de menjar. Havien anat corrent del monstre i la Elsa i la Daniela van dir estem a prop del quart B. I després el monstre les va trobar i va dir, us he trobat, ha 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 ha. I de cop i volta un superheroi va aparèixer i va dir, estàs acabat, Sammy Waggy. I el monstre va dir, estic acabat. I el superheroi va dir, us he salvat. I els nens van dir, visca!